Molt bon dia. Som en Xavi Calvo, que és director estratègic de l'Associació València Capital Mundial del Disseny. I, primer que tot, volia preguntar-te, ara que València és un nombre de la Capital Mundial del Disseny, què caracteritza el disseny valencià que ha fet que València siga nombrada València Capital Mundial? El disseny valencià està caracteritzat, està molt marcat per el seu passat, encara que pense que no hem sigut molt conscients d'això fins a aquests moments. La candidatura en si, preparar aquesta candidatura, ha sigut un exercici d'amor propi, de donar-nos compte de veres de lo que era el disseny valencià. Els de la World Design Organization els ho deien, que ha sigut com donar-nos compte, el realize, que diuen ells, que el disseny valencià era millor de lo que pensàvem. Vam començar el llibre de candidatura, que havia de ser un dossier de 100 pàgines, i vam acabar en 500 i pico, perquè ja havíem d'entregar. Perquè a la que te poses a alçar una pedra i t'hicien 10 projectes de disseny que han transformat la ciutat de València, per exemple, o 10 projectes de 10 empreses que han treballat en tota la comunitat valenciana en temes de sostenibilitat, com millorar, reduir residus, per exemple. Entonces pense que érem molt millors en un sector com el disseny, però no ho sabíem. I ara, en dels segells de la capitalitat, comencem a creure que ostres, potser sí que estem en aquesta primera lliga mundial i no ho sabíem. I al final, per què penses que és important promocionar el disseny a la ciutadania? És molt important promocionar el disseny, no només en la ciutadania, sinó també en l'administració. Perquè al final del disseny hi ha una visió molt naïf de que el disseny millora la vida de les persones, però és així. La finalitat del disseny és millorar les coses, millorar una ciutat. Aplicar estratègies de disseny en una ciutat és fer que en termes d'ecologia la ciutat siga millor en termes de sostenibilitat, per exemple, que se comunique millor amb el disseny gràfic, que l'arquitectura siga aplicada a l'urbanisme i al mobiliari urbà, que tota aquesta comunicació també faci que s'interpreti millor tota la burocràcia d'un ajuntament o de tot un govern autonòmic. Entonces, al final és explicar el disseny, que el disseny és un